Hi ha mirades perdudes i mirades trobades, mirades desertes i mirades habitades. Hi ha mirades espontànies, hi ha mirades calculades, hi ha mirades lliures i mirades llogades. Hi ha mirades sense ulls i ulls sense mirada. Mirades que no miren, buides de mirada. Hi ha mirades verdes, hi ha mirades blaves, mirades de mel, de menta i de sàlvia, de pebre, de lliga i de nou moscat. Sé que de nit, quan tornes, la casa no t'espera. Segurament, quan entres per la porta, m'imagines inflamada de cafè dialogant amb el rellotge, veient pel·lícules d'aquelles que mai no vols veure, o buscant poemes rere la tauleta de nit. Tanmateix, quan tu arribes, la meva realitat ja s'ha fos, i em trobes debatent amb els llençols quins seran els reptes del dia que s'acosta. Si demà plourà, si sortirà el sol, o si ens costarà molt ser feliços. La meva única ofrena és l'escalfor del llit, els plats per fregar, o una nota que diu amb tu amable i desenfadat que demà compris el pa. I tot això, mentre jo dormo, quan ja no hi ha temps per fer i desfer, quan ja ningú no se'n recorda que avui tenien esmalt de cap, quan ja no queda espai per les disculpes, el do dels plats o els mitjons a terra. Vivim un contratemps que se'ns menja la meitat dels compassos. Quan tu demanes una birra, jo demanaria un retard, i així se'ns creuen les nits i els dies, com una entesa entre sol i lluna, per fer el torn que toca cadascú. Sort que ja arriba diumenge, em diràs. Però jo diumenge